Bona tarda. Berta, la que has liada. Sempre la lia. Sempre. Benvinguts i benvingudes al pregó institucional que dona tret de sortida oficial a la Festa Major de Santpedor. Primer de tot, donarem l'enhorabona a la Núria Viladés Torrades, guanyadora del concurs de cartells d'enguany, un cartell on es mostra la disbauxa, la diversió i la cultura popular que tindrem aquests dies. Moltes gràcies, Núria. Una forta. Aquest any tenim com a pregonera la infermera del nostre CAP i investigadora de l'Institut Català de la Salut a la Catalunya Central, la Berta Rodoreda Pallàs. Abans de passar la paraula explicaré molt ràpidament una anècdota personal on es demostra aquesta virtut que té la Berta amb les persones i que segurament la majoria que esteu aquí també us heu trobat. Ja fa uns anys la Berta feia cures a domicili a casa dels meus avis, perquè la meva àvia tenia unes llagues a les cames i la Berta anava habitualment a fer-li les cures. Els dies que la Berta havia d'anar a casa, la meva àvia i la meva àvia estaven encantades que hi anés i aquell dia era diferent dels altres. Perquè aquell moment de cures es convertia en un moment d'intercanvi i d'escolta. I això precisament un dels llegats de la Berta, que per allà on passa deixa unes sinergies molt positives. Moltes gràcies, Berta, per la teva excel·lent feina i per haver acceptat la invitació de fer el pregó. Jo ara passo la paraula primer a l'alcalde, l'Agustí Comas Guitó, que ens farà una glosa de la pregonera. Moltes gràcies i bona festa major. Bona tarda a tothom i primer de tot agrair-vos la vostra assistència, que se'ns ha fet petita la capella i que ens haguem adaptat totes i tots tan ràpids i haguem pogut sortir avui aquí fora. Benvingudes i benvinguts al pregó de la Festa Major de Santpedor d'aquest 2024. Aquest any em fa especial il·lusió aquesta festa, ja que és la primera que faré com a alcalde del meu poble. I més encara quan la pregonera d'enguany és la Berta Rodoreda Pallàs. He tingut la sort de compartir amb ella diverses situacions en aquests últims anys, i no totes al cap, que també està bé. La Berta va vindre l'any 2017-2018 aproximadament a explicar-nos un projecte que tenia al seu cap aquí per implantar aquí a Santpedor i al principi vam pensar, Berta, què ens estàs explicant? I era el projecte de salut comunitària, un projecte que s'ha consolidat, que ha tingut molt èxit i ha sigut un referent a tot arreu. Per tant, gràcies, Berta, per presentar-nos aquests projectes tan extraordinaris. La Berta, per si no ho sabeu, és del Palau d'Anglesola, que és un poble del Pla d'Urgell de la província de Lleida. Suposo que ja heu notat, no?, que no era de per aquí, amb el seu accent. És el poble on va néixer, però no és el poble on ha viscut més anys, ja que, si no ho sabíeu, ha sigut un esportista d'èlit. La Berta, als 11 anys, va marxar del seu poble per practicar la natació. Va ser campiona d'Espanya cadet i juvenil, campiona de Catalunya, i té més, 135 medalles, 140, no sé quantes medalles té a casa seva. Per tant, té un passat que desconeixíem, i en aquest sentit, això, segurament, la duresa que té la natació l'ha feta més forta, més persistent, i la va fer créixer com a persona, i això ho està demostrant en el dia d'avui en la seva feina. Dir que la Berta, ja ho hem comentat abans, és infermera a Santpedor des de l'any 2011, investigadora de la Unitat de Recerca i Innovació de l'ICS de la Catalunya Central, una professional compromesa, perseverant
i molt estimada per tothom, com avui es pot demostrar. Amb una capacitat de teixir llaços entre les persones i aconseguir els millors propòsits, ja no només de salut, sinó de cohesió social a través del gènere que estàs fent, de tot el que estàs fent entre els col·lectius del nostre poble. La Berta enguany ha liderat un treball de recerca pioner iniciat el 2018 i conclòs el 2023. Quan ha vist, la llum s'ha vist, com ja sabeu, públicament aquest abril del 2024. La recerca ha consistit a desenvolupar i posar en pràctica una guia de registre dels determinants socials de la salut a les consultes d'atenció primària, amb la premissa que la nostra salut depèn de les circumstàncies en què naixem, creixem, vivim, treballem i envellim. No sé si hem perdut una gran nedadora, però el que estic clar és que hem guanyat una gran infermera. És un honor que Santpedor pugui comptar amb el teu talent, el teu compromís, la teva implicació professional i sobretot personal. Moltes gràcies, Berta, i molt bona festa major. Senyor alcalde, regidor de Fires i Festes, regidors, companys, família i estimats santpedorencs, santpedorenques. Per mi és un honor poder estar aquí, poder liderar el pregó de la Festa Major de Santpedor. Crec que podria dir que és el major mèrit que pot atribuir una persona del seu reconeixement professional, perquè això reconeix que puc influir al vostre dia a dia i és el més que es pot optar amb una persona. Primer de tot, tal com ha dit l'Agustí, dir-vos que, com ja sabeu, la salut no només depèn si tinc una malaltia o no. La salut depèn de moltes circumstàncies que m'envolten. Si arribo a casa i tinc benestar, si arribo a final de mes, si tinc bons amics i bones amigues, si tinc xarxa, si tinc algú per què parlar. I això és l'estudi d'aquesta guia de condicionants socials, tan important que de vegades se'ns oblida i només veiem la punta de l'iceberg, que són els símptomes, si tens o no tens, si fàrmac i no fàrmac. La investigació i aquesta visió de la salut en general, això està molt inculcat a atenció primària, per això és tan important la primera línia sanitària. Nosaltres hi som, nosaltres ho veiem, nosaltres podem registrar. He dit aquí, com ja sabreu, la salut és l'equilibri entre el físic, el psíquic i el social. Dit aquí, ja començo a parlar de Santpedor. Què us he de dir de Santpedor? Que m'ha robat el cor, Santpedor. Vaig vindre el 2011 i sempre m'he sentit molt ben acollida. Des que vaig entrar al CAP, tots els companys del CAP em van donar porta oberta per fer el que volgués. De vegades tossuda i han tingut de tindre paciència amb mi, però han pogut aconseguir coses molt boniques. També els tinc al cor. Dir-vos que Santpedor és un poble molt especial i és molt ric en comunitat i en cultura i en esport, com ja s'ha dit a nivell mundial, que se sap d'on és l'Opta Guardiola, i altres com el Rafa Martínez. Santpedor té més de 60 entitats i simplement s'havia de cohesionar una amb l'altra i saber realment la riquesa que té cada persona. Quan ara comencem a parlar de salut comunitària, al principi quan parlàvem molta gent li sonava xino i diem però què és la salut comunitària? Què és això? Què Santpedor fa salut? Què són els actius? Què és? Doncs us faré un breu recordatori de lo que ha arribat a fer aquest poble amb participació comunitària i amb l'organització. Vam començar el 2018 amb un grup motor on es va involucrar un munt de població i un munt d'associacions. Aquest grup motor, el primer que vàrem fer, la festa més grossa, va ser una festa d'actius, un mapping party, que no sé si us en recordeu, un dissabte a la plaça de l'església hi havia un munt de dibuixos penjats i tothom havia d'identificar els actius que eren per ell Santpedor. Què vol dir això? Les zones i els llocs que els hi feien bé de viure a Santpedor. Se'n van detectar molts. Aquest mapping party, el cartell el va fer un de vosaltres, de població de Santpedor. També va fer un vídeo promocional, un de vosaltres, població de Santpedor. Aquest vídeo es va ficar subtitulat i tot això està corrent per arreu d'Espanya, que ho sapigueu, són pioners. Molta gent em truca i em pregunta dient com han de fer ells mapping party a la seva població, ja que és una riquesa molt forta saber les fortaleses de la nostra població. Quan vam fer el
També es van involucrar les escoles amb un munt de dibuixos. Vam tindre 250 dibuixos. Us insisteixo molt en aquest event perquè va ser el primer event i va ser a partir de llavors que molta població va creure amb la riquesa i la fortalesa que podia ser la salut comunitària. El segon event va ser a Fira de Sant Miquel. Ens vam ficar en un estand i us anàvem a preguntar quines necessitats tindria el poble per millorar i quins actius tenien. Després vam fer una marxa d'actius on, si no us en recordeu, durant un dissabte vam anar a visitar 27 entitats culturals. Cada persona de l'entitat explicava què s'oferia i com es podia apuntar. També va ser un èxit, va ser un dissabte al matí i molta gent que estava molt vinculada a Sant Pedó va dir, ostres, desconeixia que hi hagués aquest event. Per tant, això et feia pensar que Sant Pedó era molt ric perquè de vegades se desconeixia realment el que es podia ofertar. D'aquí que vam començar a treballar. El següent pas va ser el diagnòstic de salut, que quan ja sabeu vam ficar una enquesta, un qüestionari i tothom va votar. Us he de dir que el diagnòstic de salut no és més que detectar les necessitats reals de la població. Sé que és un rotllo, però aquest tant per cent és molt bo. Tota la població de Sant Pedó va votar i hi va haver una participació de 800 persones. Això és molt alt. Quan parlem de salut comunitària hi ha participació de 100 persones, però de 800 no. I les necessitats que van sortir van ser pròpies de la població. Arribat a aquest punt, Sant Pedó fa salut, vam començar a muntar taules de salut i sapiguent tot el que havíeu identificat va ser quan ens vam ficar a treballar tot el grup de Sant Pedó fa salut, que sóc una peça més transversal i igual d'important que els altres, ens vam ficar a treballar en fer activitats que poguessin respondre a les necessitats que la gent demanava. Tinc que mencionar, no et menciono noms propis perquè em deixaria gent, perquè hem col·laborat i tothom ha treballat amb moltes persones. Així que, quan digui les activitats, sobretot, espero que us sentiu identificats. Igual que quan vam fer el grup motor, perquè així es parla molt ràpid, però molta gent vam tindre molta feina i sort n'hi va haver de tots els que estaven dintre del grup motor, que si no, no arribaven a altres. Vam començar per les caminades daurades. Les caminades daurades es fan el dilluns i el dijous, surten des del CAP i la gràcia de la caminada és que ho lidereu vosaltres. Vosaltres ho lidereu. Si falla alguna entitat, les caminades seguiran, perquè és de la pròpia població. Una persona se n'encarga de fer la ruta, l'altre de fer les fotos, l'altre fa d'escombra i l'altre vigila que si en comencen 30 n'han d'acabar 30, que no ens en deixem cap. La gràcia de les caminades daurades és que hem de potenciar la riquesa de la població. Llavors, un cop al mes anem a visitar un recurs o una entitat de la població. D'aquesta manera coneixem exactament el que ofereix la població i molts cops ens apuntem i ens inscrivim a coses que no sabíem ni coneixíem. D'això ja ho sabreu tots, perquè és una passada. Ara portem des del gener del 2023 fent-ho i encara no se'ns han acabat les entitats. Seguidament, que us hem de parlar? De les flors d'or, les nostres tendreses i adorables flors d'or, que es reuneixen cada dimecres. Unes s'ensenyen a les altres. Simplement és un lloc per passar-ho bé, per intercanviar converses i per explicar-se coses unes amb les altres. Recordem que tothom portem una motxilla al damunt, tothom portem una motxilla i no tenim dret a pensar si una persona ha fet això o allò. Si veiem una conducta diferent o una reacció diferent, pensem que hi ha al darrere, perquè potser aquesta conducta té sempre una explicació. I finalment, les escoles de salut. Les escoles de salut han fet 2 edicions. La gràcia de l'escola és que ho lidera els docents de la pròpia població, així fem palès realment la riquesa de la població i els participants són de la pròpia població. Han tingut molt èxit les 2 edicions i la veritat que ens ho han passat pipa. I també tinc que dir el del taller de drogues. El taller de drogues ho han fet 2 edicions, ens ho han passat també molt pipa fent-ho. I aquest taller és innovador perquè es demostra a la joventut i als joves què pot passar si prenc una mala decisió. No estat centrant amb els tòxics, sinó amb el que si prenc una mala decisió. I aquí també està col·laborat amb gent de la població. Arribat fins aquí, dir-vos que us agraeixo de tot cor tot el que m'heu aportat i per haver-vos trobat a la meva vida. De tots n'he après i de tot m'heu aportat coses superboniques. Crec que em deixo moltes coses a dir, però és un dels pregós dels discursos més difícils que m'ha tocat fer, perquè vull arribar al vostre cor i no sé si ho hauré aconseguit. Arribat fins aquí, us desitjo
molt bona festa major, visca Sant Pedó, visca la festa major, pau, salut i seny.